Bé, molt bon dia a tothom, benvinguts a les 5è jornades de literatura i ensenyament. Passo un momentet la paraula a les dues persones que en certa manera ens han ajudat a fer possible aquestes 5è jornades, el doctor Ramon Sistac i el doctor Albert Turull, el director del Departament de Filologia Catalana i Comunicació i el delegat del IEC a Lleida, i comencem. Bé, en nom del Departament de Filologia Catalana i Comunicació només us dono la benvinguda, agraeixo a l'organització de les jornades, sobretot els companys Xavier Macià, Jordi Noler i Joan Ramon Vell, aquesta dedicació. És significatiu que arribem ja a una 5è edició d'aquestes jornades i recordem que això s'inscriu dins el marc de la col·laboració que voldríem encara més aprofundida i més constant entre l'àmbit de la universitat i l'àmbit de l'ensenyament secundari, en aquest cas pel que fa a la llengua i la literatura catalanes i en aquest cas més en particular encara. Això és una línia que, com sabeu, darrerament hem tornat a reprendre i volem aprofundir-hi, volem insistir-hi, però el fet que estiguem en una 5è edició d'aquestes jornades de literatura i ensenyament és significatiu, que no és pas tampoc una activitat tornada a començar just ara o just abans d'ahir. Bé, no vull enrotllar, no cal fer inauguracions protocolàries, justament tots som bastant a casa, aquí hi ha companys d'ensenyament secundari, companys de la mateixa universitat, alumnes actuals de Filologia Catalana, alumnes recents i llicenciats en Filologia Catalana. A tots us dono la benvinguda i per part meva res més. Passo la paraula a Ramon, si voleu. Bé, l'amic Albert ha estat tan breu que a mi que m'agrada fer discursos així, amb una mica de contingut, ara em quedaré amb les ganes. Tan sols voldria recordar que en un món universitari tan preocupat per la transferència de tecnologia, el fet que hi hagi activitats que es puguin considerar més aviat de transferència, no de tecnologia, sinó de coneixement, em causa una especial satisfacció. Des d'aquest punt de vista, l'Institut d'Estudis Catalans, com a acadèmia de la llengua, la ciència i l'alta cultura, no pot fer més que veure de bons ulls aquesta activitat i tenint en compte, a més que la delegació de Lleida de l'Institut va ser creada tenint en el seu punt de mira especialment la llengua i en conseqüència la literatura com a camp que utilitza com a sistema d'expressió la llengua, doncs no podem més que continuar donant el nostre suport. Espero que, si Santa Crisi ens ho permet, durant molts anys, a les activitats tant del Departament de Filologia Catalana i Comunicació com de l'Aula Màrius Torres, com dels instituts d'ensenyament, com de totes aquelles institucions que reclamin el nostre suport, sempre i quan sigui dirigit, evidentment, en aquest camp. Doncs moltes gràcies per la vostra assistència i moltes gràcies per demanar la col·laboració de l'Institut. Gràcies a vosaltres. Endavant.